Jo intento buscar sempre, vist des de fora, aquelles coses que comprenc perfectament perquè les he viscut també des de dins. Fa 12 anys vull recordar que en una situació pareguda a la que ha viscut Meritxell Roigé, sent la llista més votada i tenint les possibilitats de ser alcalde de la meva ciutat, gràcies a un pacte d'Esquerra Republicana en Convergència i el Partit Popular i un regidor independent que podíem dir que era una mica més a la dreta que el propi Partit Popular, vam posar-me a l'oposició i que pràcticament va començar a traçar el final de la meva carrera política, si es pot dir així. En aquells moments la víctima vaig ser jo i segurament que Meritxell i Ferran Bel van tindre alguna cosa a veure perquè eren els que d'alguna manera dirigien la política convergent a la comarca del Baix Ebre i segurament que la meva reacció també va ser molt pareguda a la que ha tingut ella, una reacció d'enfadament, però de malestar. Però me sembla que és molt més coherent el pacte que hi ha hagut a Tortosa que el que es va produir en el seu moment a Roquetes.